Per la seva tasca des de fa 10 anys al capdavant de la companyia de teatre del grup social Femarec i pels seus 3 anys representant el Teatre Auditori, també per la implicació i difusió del fet teatral més enllà de les barreres físiques o psíquiques, Premi Ciutat de Sant Cugat 2007 a Glòria Ronyoni i Planes. Aquests dies també he pensat que potser m'havia de preparar alguna cosa, per si de cas, i ho he fet. Encara que en aquest paper el primer que diu és només en l'hipotètic cas que no vaig ni gosar posar que em donessin el premi perquè això no gosava. En fi, el que vull dir és que si sóc mereixedora d'aquest Premi Ciutat de Sant Cugat és gràcies a tots els actors i les actrius que durant aquests anys m'han inspirat, m'han captivat, han fet possible que aquestes obres es duguessin a terme. I també, sens dubte, gràcies a Femarec, el centre especial on ells treballen, que va tenir la iniciativa de fer-los fer teatre i de convidar-me a mi a ser-ne la directora. Aquest premi, doncs, indiscutiblement, és també seu. Vull també, sincerament, donar les gràcies a la persona o persones que van iniciar la meva candidatura, els que em consta que amb tant entusiasme l'han recolzada, el jurat, en definitiva, a tots els que han volgut que jo avui rebi aquest premi que m'honora. Voldria fer un agraïment especial al Teatre Auditori amb el seu director, Pep Tugues, perquè ha fet possible que es vegi en aquest teatre les obres de tres de les obres de teatre que hem fet i això doncs, també ha fet possible aquest premi. Volia agrair-vos i donar-vos les gràcies per la vostra sensibilitat envers la feina que faig. Aquesta sensibilitat em fa palès, m'evidencia que allò que jo desitjava, que aquestes obres de teatre anessin més enllà del teatre, a fi que el públic fos conscient, s'adonés i apreciés la capacitat, i remarco, la capacitat d'aquests actors i actrius, ha estat aconseguit. És una gran satisfacció per mi i per tot el meu equip. Sincerament, moltes gràcies. Molt bona tarda a tothom. Pels seus 125 anys d'existència que han celebrat l'any 2007 amb un munt d'activitats, Premi Ciutat de Sant Cugat 2007 a Coral La Lira. Bé, bona tarda a tothom. Realment jo no m'he preparat res, com que tampoc ens havien dit res. Però hi ha una frase que la gent que passa pel coro diem: estic molt content de cantar el coro, i això no val a dir-ho, però aquesta vegada sí, avui sí. Realment és meravellós. A més, avui, permeteu-me que us digui que sóc un home molt feliç perquè hem donat el premi a dues persones molt amigues meves, la Júlia Rodó, de fa molts anys de quan anàvem a fer teatre, i he estat molt emocionat, i el Toni Guilera. Quants i quants quilòmetres hem fet corrents per aquestes muntanyes de Collserola quan fèiem maratons. Felicitats a la Júlia, felicitats al Toni, de part meva i de part del coro. Mireu si és important aquest premi. Mireu les persones que han passat durant 125 anys d'història. Mestres, directors, presidents, coristes. Realment és fantàstic. Gràcies també a tota la gent que ens han votat, a l'Ajuntament de Sant Cugat, i gràcies a tothom. I ara voldria que digués unes paraules al meu amic i company del coro, Josep Garrell. Dir que nosaltres no estaríem aquí si no fos també per l'entusiasme de moltes persones que ens han deixat i que encara hi són. Només voldria dir els noms d'un president i cantaire, el Lluís Girbau Teixidor, i els nostres mestres, director, en Francesc Javier Esqueta, l'Andreu Requesens i l'actual Eloi Jové, que ens estan, amb els assajos que nosaltres tenim, inculcant el cant
i l'amor en les cançons i tradicions del nostre poble. Moltes gràcies. Per 75 anys de dedicació als infants de la ciutat, per ser un referent de l'ensenyament públic i de qualitat a Sant Cugat i per la important tasca educadora que ha dut a terme, Premi Extraordinari Ciutat de Sant Cugat 2007 a Escola Joan Maragall. Bé, salutacions cordials a tots els presents. Abans de res, vull donar les gràcies al jurat del Premi Ciutat de Sant Cugat, a l'alcalde, per aquest premi extraordinari. I presentar també a les persones que m'acompanyen. És una companyia que no és gens casual. Són la prova que donar un premi a una escola és premiar el passat, el present i el futur. Això és el que hem volgut representar aquí a nosaltres. Al meu costat, o millor dit, al meu darrere, hi tinc un avi i una neta. En Joan Tortosa, tots el coneixeu, va ser alumne de la primera promoció de l'escola. La Berta, la seva neta, és el present de l'escola i amb la seva joventut no cal dir que també és el futur. El juny passat, l'escola Joan Maragall, els col·legis nous per molta gent, va celebrar el seu 75è aniversari. Ho va fer tot recordant la primera promoció d'alumnes i els seus mestres. La nostra escola mira el futur sense oblidar el passat. La seva mateixa arquitectura, tal com heu vist ara, ho demostra. Conservem el cos central de l'antic edifici, al costat de l'edifici de les aules dels anys 80 i el gimnàs i menjador dels anys 90. Volem que els nostres alumnes coneguin la història de la seva escola i que se l'estimin. Aquest premi és per molta gent, pels antics alumnes i pels nous, per tots els mestres que han passat per les seves aules, per totes les famílies que ens han fet confiança, per tota la gent d'aquesta ciutat que abans era un poble. Moltes gràcies. Quedeu-vos aquí. Vol parlar? No ens cal. Bé, al revés de tots o totes que han parlat fins ara, jo no estic aquí o no estem aquí per mèrits propis, però sí que és un honor, la meva neta, Berta i jo, que estem en representació d'aquests milers d'alumnes que ha tingut l'escola. Per la meva part, represento en principi els que la vam inaugurar i la que vam estrenar, i la Berta, les últimes promocions. Aleshores, una ocasió com aquesta sempre fa remoure records, apareixen coses que potser estaven arraconades a la memòria, algunes no tant, i a mi m'agrada destacar, perquè és una cosa que sempre m'ha fet molta gràcia com a santcugatenc, que fa 75 anys una gent van ser capaços de preveure i de construir un col·legi amb una qualitat i unes dimensions fora d'aquella època. També hi ha un aspecte que aquest a mi m'emociona, pensar que allò havia sigut una mica casa meva, perquè durant uns anys la major part de les hores del dia les passava allà. I com que el col·legi m'hi trobava bé, doncs m'encantava estar al col·legi i per tant considero que era una mica també a casa meva. Després, ja ara, actualment, tinc un sentiment que m'alegra moltíssim, perquè sembla que amb esperit jo encara hi sigui, perquè hi ha la Berta, o sigui, tota una generació, dues generacions, tres generacions, com si jo encara continués allà. Bueno, potser per finalitzar m'agradaria que d'aquí 75 anys més la Berta pogués tornar a pujar aquí dalt i aleshores amb el munt dels seus nets o de les netes i dir les mateixes coses que podem dir avui. Moltes gràcies.